Aquesta actuació que estem visitant ara ja formaria part de la segona fase. La primera fase va ser una fase en la que se va cobrir bàsicament la tomba dels arbres que havien estat afectats per l'incendi. Doncs aquells treballs que van comptar amb un muntant pressupostari de 2,2 milions d'euros i aquella primera fase han sigut complementats per esta segona fase amb un pressupost de 800.000 euros. Considerem que s'ha pogut actuar en ell de manera bastant digna i per tant podrem recuperar l'esplendor que així se vivia abans de l'incendi. Estem parlant d'una actuació que ha durat 2 anys i mig, però perquè la natura no té els temps de l'administració, la natura necessita anar consolidant les actuacions que se van fent. S'han fet bancals, fatxines, s'han plantat al voltant de 1.000 arbres, a més de 7 espècies distintes, i també hem pensat en els animalets que viuen així, en la fauna, de manera que hi ha gavietes, on hi ha espais per a menjar, per a beure, les sendes, els camins. Per suposat va a refer-se tota la senyalítica. La primera vegada que la Generalitat Valenciana donava aquesta quantia per a la restauració, podríem dir-ne, d'un espai que havia estat cremat. I per això pensem que marca un abans i un després en les polítiques del Botànic de realment com se fan les coses bé. És a dir, com no sols se fiquen diners d'emergència, que és molt important, sinó després se fiquen diners per a la restauració o la reforestació de l'espai afectat. Efectivament, damunt hem jugat a aquestes 2 parts que el moviment ecologista també ha reclamat sempre, que quan actuem en un espai que s'ha cremat, no sols hem de pensar en la reforestació o restauració de l'espai, sinó en la prevenció futura, justament per a les zones que no s'han cremat i estan al voltant. Per això un percentatge molt gran dels diners d'esta última ajuda s'havia destinat a la recuperació dels dipòsits d'aigua, justament per estar ja preparats, perquè no vull que passi, però en futures desgràcies tinguem una situació, podríem dir-ne, molt millor a l'hora de poder reaccionar. Marxuquera està de nou viva, hem aconseguit que rebrote, seguirem treballant en ella per a que a poc vagi tornant a ser tot lo frondosa que era este espai natural tan important per a nosaltres.